Amb l'objectiu de propiciar la desitjable diversitat en el Consell d'Administració, es recomana que les conselleres representin almenys un 40% del total de membres, no més tard de 2022. Codi de bon govern de la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Tant les regulacions de la Comissió Nacional del Mercat de Valors com el Reial Decret Llei 6/2019, 1 de març, que estableix mesures urgents per la garantia de la igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes en l'ocupació, recomanen una presència mínima del 40% de dones en els diferents estaments de governança de l'empresa. Tot i així, veiem que aquest objectiu queda molt lluny de la realitat en les empreses catalanes analitzades. De les 2.657 societats catalanes subjectes a l'article 75 de la Llei d'Igualtat, només el 12% té un 40% de dones al Consell d'Administració. Aquest percentatge no ha variat en els darrers 7 anys. Pel que fa a la resta de societats, només el 38,9% compleixen amb aquest requisit. A més, aquesta xifra és enganyosa si tenim en compte que el 84% d'aquestes societats tenen un únic administrador o administradora, dels quals un 23% és una dona. Aquest fet ha augmentat el percentatge resultant. Aquestes mesures tenen un efecte directe en la governança de les empreses. Existeix una relació positiva entre presència femenina als comitès de direcció i als consells d'administració. En empreses amb més d'un 40% de dones al Consell d'Administració, la presència femenina al comitè de direcció és el 55%, mentre que en les que tenen menys d'un 40% de dones al Consell, baixa al 15%. Com era d'esperar, a mesura que augmenta la dimensió, trobem més empreses amb alguna directiva. Però encara hi ha un 37% d'empreses amb més de 100 treballadors sense cap directiva. Un percentatge que s'enfila fins al 62% en les empreses de menys de 50 treballadors. La majoria de les directives es troben en les àrees de publicitat, recursos humans, qualitat, màrqueting i financera, mentre que les direccions amb menys presència femenina són tècnica, producció, comercial, direcció general, informàtica i operacions. Al sector TIC, aquesta tendència s'accentua, amb una presència femenina menor en els llocs de responsabilitat, si ho comparem amb la resta d'empreses. Després de gairebé 10 anys de vetos, el 2022 s'ha aprovat la directiva que la Comissió Europea va proposar el 2012. Aquesta legislació estableix l'obligació que almenys el 40% dels llocs no executius dels consells d'administració de les grans empreses que cotitzen a borsa estiguin ocupats per dones. Les empreses afectades per aquesta directiva tenen de termini fins al 2026 per fer-la efectiva. L'únic país que supera el 40% és França, gràcies a la llei que va aprovar el 2011. Espanya no ha adoptat quotes obligatòries, només recomana assolir el 40%. El 2020 se situa en la franja mitjana amb un 29,3% de dones. L'objectiu del 40% encara és molt lluny. Des de l'ODEE, valorem de forma positiva la legislació actual, però pensem que els mecanismes per fer-la complir són insuficients. Reclamem una major implicació de les administracions i les organitzacions empresarials per fer que la paritat a la governança corporativa sigui una realitat. I conscients que aquesta transformació només serà possible si totes i tots hi col·laborem, acompanyem a les empreses per fer-los més fàcil el trànsit cap a una nova realitat.